presentem dues novetats de llibres del segle, concretament de poesia. Tenim d'entrada aquest Passatges, un llibre que acaba de sortir, de Miquel Lluís Montaner, un poeta que escriu des de la seva maduresa, un llibre intens, un llibre potent, amb pròleg de Jaume Creus, un home absolutament vinculat a la poesia i a l'assaig i a l'escriptura sobre poesia també poeta. I també tenim una cosa molt curiosa, que és aquest llibre, No la voldria dinyar, d'aquest introvertit Boris Vian, en traducció de Lluís Anton Baulenes. Boris Vian és conegut per les seves novel·les negres, és conegut més pels seus relats, fins i tot per tota la seva incursió en el món del teatre. I aquí ens presenta un llibre, això d'una poesia tremenda, una poesia visceral, amb traducció, com us dic, de Lluís Anton Baulenes, i del qual es farà un espectacle, entre ells el Romer, properament, que està preparant en Lluís Anton, i bé, doncs és un llibre que us recomanem efusivament. De la col·lecció que us diré, us recomanem aquest llibre, Ramon Cottarello, Vivències i creences, un llibre que ha sorgit de llargues converses entre el politòleg Ramon Cottarello i l'historiador Enric Pujol, i que és un retrat intel·lectual i vivencial de Ramon Cottarello, un dels pensadors més importants del nostre segle, un intel·lectual que ha esdevingut català d'adopció i que ha fet seva la lluita per la independència de Catalunya. I també des de la col·lecció que us diré us proposem aquest viatge magnífic, insòlit, a Portbou, que és el centre de l'univers del seu autor, en Ramon Iglesias, que sabíem que era un gran periodista, però hem descobert també que és un brillant cronista. Aquest llibre inclou diverses cròniques que en Ramon escriu des d'una mirada mordaç, crítica, irònica, en què ens descobreix un Portbou que per molts és desconegut i que resulta absolutament interessant. La prova d'això és que és un llibre que ha tingut molt i molt d'èxit, que ja va per la segona edició i que ja n'estem preparant la tercera.